Viñetes com aquestes, dibuixades per presoners del camp de concentració de Mauthausen, formen part de l'enorme exposició que dona la benvinguda als visitants del Saló del Còmic, que enguany arriba a la seva edició número 32. I és que en un any com aquest, en què es commemoren fets com la Primera Guerra Mundial i el tricentenari, entre altres, no podia faltar una mostra com Còmics en Guerra, que plega més de 500 originals d'historietes dedicades als conflictes bèl·lics. És un testimoni més del que passava allà i fins i tot de vegades hi ha il·lustracions que són com una escletxa, com una finestra a la llibertat que estaven desitjant. Records, molts records, perquè som grans i moltes d'aquestes coses pues, porten molts records, i més sobre la guerra, que desgraciadament la vaig viure aquí a Barcelona. Una sèrie de recreacions històriques, a més, ajuden els visitants a conèixer de més a prop moments que van canviar el món. Jo crec que nosaltres no glorifiquem la guerra, no es tracta de dir que la guerra és bona o que la guerra és positiva, es tracta d'explicar la història del nostre país. I la guerra de successió, per motius polítics que tots coneixem sobradament, ha estat amagada i manipulada durant segles i nosaltres contribuïm a descobrir aquesta part d'història. Però com ja és tradició, el Saló del Còmic no es conforma amb una sola exposició, sinó que també ret homenatge a personatges que han marcat la vida de tot aficionat al novè art. Els 75 anys de Batman i els 40 de l'X-Men per excel·lència a l'Obezno copen la quota dedicada als superherois, això sí, amb permís de Popeye. El Saló compta en aquesta edició amb una novetat que els amants del còmic sabran apreciar, una carpa on els autors poden posar a la venda els seus originals. La gente es interesada, ven aquí, pregunta qué es esto, cómo lo haces, cómo lo tintas. Los originales, por ejemplo, son muy importantes. Claro, una copia cuesta menos, es más barata, pero no es la misma cosa. 153 expositors amb les darreres novetats editorials i activitats al voltant del món del còmic completen l'oferta d'un saló que encara promet donar molta guerra.